shivers down my spine. Body's aching all the time. Goodbye, everybody. I got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. I don't wanna die. I sometimes wish I'd never been born at all. Aquesta nit ha sigut impressionant. El Jordi Moncayo m'ha deixat sense paraules. La seva flauta ha sigut algo inesperat. I espero repetir moltes vegades amb la seva companyia i que ens delecti amb les seves cançons. 22-305. El Jordi Moncayo, que és molt maco, que ja sabeu que l'estimo molt i que canta molt bé, i més quan canta com el Freddie Mercury, que m'encanta. I bueno, continua així, Jordi. Hola, som amics del Jordi Moncayo, fa molts anys que ho coneixem, hem escoltat com ho canta, nos encanta les seves cançons i la seva forma de cantar, i sobretot que és una gran persona. És un gran artista i gran persona, i és un delic sentir-lo cantar. A veure, un sopar sense que ell canti ja ens hem acostumat i ja no és el mateix. Recomano a tothom que el senti perquè és un gran artista que no es pot perdre a un país com Catalunya.